Génesis. No olvidéis que polvo somos, que la próxima vida es un regalo y que esta vida hay que comprarla. No olvidéis que polvo somos y con un trapo nos apartan, pero guardan el mayor de los olvidos. En pólvora nos convertiremos. Sofía Castañón. Bueno, això del micro és un paripé per mi, ¿vale? Chechi, dame luz. Gracias. Benvinguts i benvingudes a l'acte d'Alternativa d'Esquerres. Estem en família, estem en un espai molt familiar, com és el Patronat. I per casualitats de la vida, jo ahir a la tarda li vaig enviar un WhatsApp a la gent que avui parlarà. I els vaig preguntar com volien que els presentés, què volien que digués, i llavors vam arribar a la conclusió, ells de fet em van dir freestyle, fes el que vulguis. La gent que em coneix i que em va veure a les lectures de contes i que m'ha vist a altres espais escènics ja sap que dir-me això és una ruleta russa, perquè poden passar moltes coses. De fet, després d'aquest missatge, jo me'n vaig anar a un bar, que no voy nunca a los bares yo, de verdad, no voy nunca, però ahir tenia assaig i vaig sortir de treballar, em quedava una hora lliure, vaig anar a un bar i vaig trobar, i llavors vaig dir, hòstia, em queda una hora, pues me voy a un bar a tomar un café con leche. Y me tomé una píldora. Y vaig agafar la premsa i, hòstia, en un bar de Cornellà tenien El País. Heu vist algun bar a Cornellà que tingui El País? No es una pregunta retórica, es una... O sea, intento mantener una conversación con vosotros. ¿Habéis? ¿No? No hay. Pues hi ha un bar a Cornellà que ahí tenien El País. I ahir per la tarda el vaig agafar. I n'hi havia un article molt interessant sobre la Margarita Xirgu. La Margarita Xirgu, la coneixeu, no? Leemos El País. Somos gente culta i leemos estas cosas. Pues a mi em va sorprendre molt, perquè la Margarita Xirgu, no sé si ho sabeu, va néixer a Molins de Rei. Sí, todo el mundo hace así, o sea, el único tonto soy yo, el único sorprendido soy yo, pues sí. La Margarita Xirgu va néixer a Molins de Rei i va morir a l'Uruguai, exiliada. I em va sorprendre molt el que vaig llegir, i llavors aquest matí he tingut una estona així lliure, en comptes d'anar a esmorzar fora de l'oficina, doncs he preferit quedar-me tal i he estat investigant amb el tema de la Margarita Xirgu i m'ha fascinat mogollón. Estic parlant de la Margarita Xirgu perquè estem en un teatre y es como que todo, o sea, los astros a veces se alinean, ¿sabes? Entonces te tengo preparado una presentación, los ponentes me dicen freestyle, un artículo, vas a ver en mi teatro favorito de Cornellà, y de repente me encuentro que la primera persona que le dio una oportunidad a Federico García Lorca fue la Margarita Xirgu. Cuando Federico García Lorca iba mendigando por Madrid como dramaturgo, pidiendo que alguien pusiera en escena alguna de sus obras, l'única persona que li va donar
una oportunitat va ser la Margarita Xirgu, amb l'obra de Maria Pineda, perquè ningú confiava en aquest senyor. I a mi això em va semblar molt bèstia, que una tia de Molins de Rei marxés a Madrid per intentar guanyar-se la vida com a actriu, perquè així és com la coneixem tots. Però Margarita Xirgu no només va ser actriu, va ser dramaturga, va ser directora i va ser empresària. Però com a referent, com a memòria, només ens queda la Margarita Xirgu com a actriu i musa de Federico García Lorca. Quan en realitat la musa fue Federico García Lorca i Margarita Xirgu va ser l'actriu. Això ho poso aquí en... ho vull explicar perquè em sembla molt bèstia com en el món de les arts, jo que em considero una persona de teatre, fins ahir no ho vaig descobrir. I em sembla molt bèstia que una persona, que una dona com la Margarita Xirgu estigui com amb... O sigui, la gent, hem sentit a parlar d'ella, però mai s'ha parlat d'ella amb tota la seva força i mai s'ha parlat de la seva obra. No només a sobre l'escenari com a actriu, sinó fora. Perquè la Margarita Xirgu se la tatxava de radical. De fet, si va morir a Uruguai, va ser perquè la Guerra Civil la va enganxar a Sud-amèrica fent una gira amb un espectacle precisament de Federico García Lorca i quan va acabar la guerra ella va decidir que no podia tornar. Per què? Pues per dos motius principals. Un, perquè era roja i republicana. I dos, perquè era lesbiana. Això la va unir molt a Federico García Lorca. I per això la Margarita Xirgu la tenim, hauria de ser la dona del teatre català. Però surt molt poques als llibres d'història. I surt molt pocs llibres de teatre. I es parla molt poc, massa poc. Del Federico García Lorca es parla molt. Però de la Margarita Xirgu el fet que fos lesbiana, el fet que ahir em trobés aquest article, el fet que avui sigui el dia contra la LGTBI-fòbia, m'indica que los astros a veces salen. I que els que estem aquí, i els que estarem aquí, doncs com sempre, amb un acte d'alternativa d'esquerres, intentarem mantenir una conversa i intentarem connectar i no farem una xusta de míting polític, sinó que simplement conversarem, parlarem, estarem junts i farem força plegats. Ara, només dir-vos que, com avui he posat al Facebook, sortiran a l'escenari gent interessant que ens parlaran de coses que ens interessen.